Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carré del Algar 30, Benirredrá, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle del Smusic 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal, bon dia. Hem començat avui la jornada amb temperatures més baixes, especialment a l'interior de la comarca, on les mínimes en algun punt s'han aproximat a 0 graus, cap a la costa, temperatures encara més pròximes als 10 graus. I hem tingut alguns nuvolets i s'han desat este matí i han mirat cabalers i illes Balears. Encara hauran pogut veure, com Josep Emili es enviava este matí esta fotografia, l'eixida del sol entre núvols que han descarregat sobre la mar, que no han tocat terra i anaven desfent-se a poc acaba imposant-se el sol. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem la presència de l'anticicló. Està situat a l'Atlàntic, abraça tota la península ibèrica. Així, sí, tenim baixes pressions a les Balears, a Itàlia, l'oratge prou més inestable, però veiem com els núvols només toquen de refiló litoral de la meitat sud de la comunitat valenciana. Obrem millor l'ampliació en el canal visible que ens permet veure aquests núvols abundants encara. En les últimes 48 hores a les Illes Balears, en algun observatori han superat els 100 litres per metre quadrat i avui, molt bona visibilitat, encara alguns núvolets a l'interior i nord de la comunitat, acompanyant aquest vent de mestral que encara durant la nit i matinada ha donat ratxes al nord de més de 40 i 45 km per hora. Però en molts punts el vent ha quedat encalmat. Això ha fet que les temperatures baixaren i tinguérem gelades prou generals en punts de l'interior. 4 graus a Vistabella per davall de 0, 3 a Casas del Río, a l'interior sud de València, 3 també a Fontanals de Laforins o a les afores de Villena. La resta de punts de les comarques centrals, de l'interior, temperatures entre 1 i 4 graus. A les capitals, temperatura la més baixa és 8 graus de València, d'ahir passem als 10 de Castelló, els 11 graus que hem tingut a Alacant i també en algun punt de litoral d'Alacant o del sud de València, temperatures entre 10 i els 11 graus. Així, a la Safor, la nit ha sigut ben fresqueta, especialment als municipis, a les poblacions situades cap a l'interior. Apenes un grau de mínima hem tingut a Barx, d'ahir passem a 6 de Benifairó, de Ròtova, a 7 de Vilallonga, al voltant de 10-11 graus trobem en punts de la costa, la més baixa és 9 graus de Piles. I avui pense que les temperatures màximes tendiran a pujar. Avui s'inicia eixe ascens de les temperatures que tindrà continuïtat el cap de setmana. Avui les màximes tocaran els 20 graus, però el cap de setmana fins i tot s'aproximaran als 25. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia
ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Diumenge farà una setmana que el vent de mestral va començar a deixar-se sentir a tota la comunitat valenciana. Encara continuem baix la influència d'aixes altes pressions que des de l'Atlàntic envien vents de mestral al nord de la península, però si es fixen, ahir l'anticicló estava situat una miqueta més al nord, demà bascula una miqueta més cap al sud i això fa que puga arrossegar una massa d'aire més càlida del nord d'Àfrica i impulsar-la cap a la península Ibèrica. De fet, en el mapa de 1.500 metres d'altura, on veiem les temperatures, els colors més càlids es trobem, evidentment, al nord d'Àfrica i a la part més occidental de la península. Així ja els colors també comencen a ser una miqueta més taronja, desapareix el color groc i això vol dir que les temperatures aniran pujant no només avui sinó al llarg del cap de setmana. De fet, demà encara esperem ruixats, precipitacions al nord de la península, on incideix aquest vent de mestral, aquest vent de tramuntana. Tenen també alguns ruixats a l'arxipèlag Balear, però també al llarg del dia aniran desfent-se i acabarà imposant-se el sol. I així, al nostre territori, a la comunitat valenciana, tindrem el dia marcat encara per aquest vent de mestral, amb ratxes moderades al nord, però de ponent més fluix cap al centre i cap al sud, on ja pujaran les temperatures, si no durant la nit, a primera hora del matí. De vesprada, també temperatures més altes, vents fluixos de ponent al centre, i encara el mestral bufant al nord de la comunitat. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà ja donen valors pròxims als 23-24 graus en punts de la costa. A les comarques més centrals arribarem als 20-22 graus i en punts de l'interior, tret del nord de Castelló, la major part de temperatures quedaran entre els 15 i els 18 graus. Així a Safor, el cap de setmana marcat per aquests vents fluixos de ponent, deixaran la mar una miqueta més alterada, fora de la protecció de la costa, pujaran un poc les temperatures mínimes, sobretot pujaran les temperatures màximes ja situant-se en valor de 23-24 graus a la costa, 21-22 graus en punts de l'interior. Diumenge es manté ascens de les temperatures, potser no pateixis massa canvis o encara pujar una miqueta, situant-se ja pròximes als 25 graus en punts de la costa i entre 22-23 graus en punts de l'interior. Per tant, un cap de setmana d'estabilitat, continuem sense poder parlar de pluja i temperatures pràcticament primaverals, perquè el diumenge es farà sol a tota la comunitat valenciana, pujaran les temperatures, especialment en punts de la costa. Dilluns es reforçaria de nou el vent de mestral al nord de la comunitat, on baixarien les temperatures, mentre que cap al centre i cap al sud no patirien massa canvis. I sembla que dimarts encara començarem el dia amb vents de mestral al nord, però a poc aniran perdent força, fins i tot acabaran desapareguent, entraran les brises de la mar i l'estabilitat sembla que pràcticament està assegurada per a tota la pròxima setmana. Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovechate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30, Benirredrà, 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernáiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Jungheinrich. J. Hernáiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinyent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernáiz y Talleres Bañuls y Carbó han patrocinado el tiempo.